parella de superherois van arribar a la nova ciutat de Mecabra. Ells mateixos portaven molts anys sense utilitzar els seus poders i no sabien si encara els tenien o ja els havien perdut. Un noi anomenat Jack és un noi molt valent, encantador, guapo i molt especial per ser el sèptim fill de Superman i per això estava tan preocupat per perdre els seus poders. Holly, una noia molt encantadora, passional i sincera, també és molt social. Aquesta tenia un triangle amorós, però la persona que ella volia realment era el Jack. Després de moltíssims intents vam descobrir que la Holly va perdre els poders després d'anys i anys sense utilitzar-los, fins que un dia una bruixa els hi va dir que si pujaven a un edifici i arribava a dalt es tornaven els seus poders. Hola. Què? Què fa un mico allà? És un mico, carinyo, és una persona. És el Jack, no pot ser! Ho he d'aconseguir. Ostres, aquí no. Ui, quasi que no arribo. No puc morir. Tinc família. Soc jove. Aquí s'ha d'anotar el gimnàs. Ajuda! Soc tan petit que no arribo. Buah, per això practico les demanades. No sé si arribaré a dalt. Ajuda! Necessito sortir d'aquí viu. Alejo. Vinga, cap a dalt. Per fi. Ho he passat. Compta'm el pit! Papa, sisplau, que està Jack pujant a l'edifici! Per sort ja estic aquí dalt. No puc més. Si toco això ja tindré els poders. Jack, estàs bé? Sí, Kari, ara aconseguiré els poders. Auix, quin mal! Oh no, em caic. Uah, em pujaran els peus sols. Tinc moltíssima por. Estàs bé? Estic bé, estic malament. Pes, gairebé caic. Estic més perdut que un pulpo en un garaje. Compta'm la corda, carinyo. Com que corda? Hi ha alguna? No, ostres, és aquesta corda. Noto alguna cosa estranya en el peu. Per què em passa a mi? No puc caure. No! Superman sin capa, Superman sin capa. Esta noche. Ja tens els poders. Merci, rei. T'estimo molt, Holly. Jo també, ets el millor. No veieu que està fregat? ¿Qué pasa?